Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Us porto les noves adquisicions del mes de maig. Un mes de maig que he estat de vacances a Austràlia i no pensava fer vídeo, però el destí i la meva poca força de voluntat m'ha fet gastar més que mai comprant tant les novetats d'aquí com el que he trobat allà. Així que ràpidament us ensenyo. Comencem amb l'anime book de Bola Drac Super, Super Hero, que aquest ja veureu que el tinc per duplicat. El tercer número de Super Dragon Ball Heroes, Missió Big Bang, el número 3. El número 15 de Chainsaw Man. El número 3 de Mazinger Z, de l'edició col·leccionista. El número 2 de Silver Day. El número 3 de l'Atac dels Titans. No està obert encara. I a Austràlia també vaig fer algunes compres, que us les ensenyo ara mateix. El número 2 i el número 5 de l'edició estatunidenca de Bola Drac. Mira, aquí es veu millor, són grans, són dos tros de totxos. Així completo aquesta col·lecció, que vaig començar ara ja fa 3 anys, em sembla. El mateix Bola Drac Super Super Hero, però en japonès. Dos números més de l'edició de Bola Drac en japonès, que la vaig començar l'any passat a Nova York, doncs he decidit que els aniré comprant. Així com també que he decidit que començaré a comprar el Dr. Slump. He afegit dos números més, algun que tenia por ahí suelto. I un nou idioma de Bola Drac, aquest cop el xinès, el número 1 de Bola Drac Super en xinès, que afegeix a la meva col·lecció d'en Goku parlant diferents idiomes. Aquestes dues figures, la veritat és que les vaig veure i no vaig dubtar en comprar-les. Ja em seguim incloent abans del tercer torneig d'arts marcials. I una Bulma. Un còmic en anglès, Magneto Go Right, que tot i que no està basat en el que acabem de veure a X-Men 97, sí tracta d'un episodi que va viure Magneto quan es va fer càrrec de la Patrulla X. I potser una de les coses que em fa més il·lusió, el tanc de Sandland per muntar. Aquí, com veieu, està tot per muntar i, bueno, a veure què surt. La veritat que el vaig veure i pel preu vaig dir et vens cap a casa. I això és tot el que he afegit a la meva col·lecció aquest mes. No pensava fer vídeo, no pensava comprar tant, però mira, al final doncs m'he liat, tu. Què farem, no? Tant de bo tots els errors siguin com aquest. Gràcies per arribar fins aquí, doneu-li like, o no, com sempre us dic, feu coses més importants. Ens veiem al proper vídeo. Adeu! Hiya.